mare de milers de sucres, una mena de bomba amb dolços sabors, d'on sempre em vols tastar perquè tot està bo. Jo crec que en la teva pell blanca, que té aquí i allà alguna figa, que aconsegueix atraure'm la mirada i les ganes i que en qualsevol detall m'excita. Plegats tu i jo, som com el vellut i la seda de la Xina, i de fet, en qualsevol racó i abraçats, penso que som tan especials i a la vegada combinats com la mel i el mató. La teva posició natural és ser envoltada pels meus braços i per les meves tendres paraules plenes de tot l'amor possible i deixar-te somiar. El teu racó preferit és on passes moments d'or empolant naita per tal de sortir descansant i descalça amb una pluja de colors sobre el blanc per tal d'avançar envers a mi que sap que resto bocabada. Nena, ja saps que sóc la flassada on et sents segura i saps que ningú et farà mai mal. També ets tu qui per allà vens fent petit l'horitzó, enduent-te totes les mirades d'aquest entorn gràcil disseminant essències, tal com fa el gessamí només començar el vespre i tan saborosa com un pa acabat de sortir del forn. Amor meu, és per tu que veig que tota la meva sang ha estat programada per la natura envers vos, per sentir el que no sabia i ara sentir-me un home sortós. I així tant de bo és que veig que s'omple de tot el meu carrer de les caramelles que maduren en forma de flor. Amor, vine de nou, omple'm de rímel, maquillatge, pintallavis, posa'm totes les teves marques per tal que no ve, que ho vegi tothom. Grata'm els cabells, desfes-me la corbata, posa't només el picardies de la teva pell, que és l'únic que m'agrada. Posem el límit als nostres cors i sí, omple'm de petons amb el perill vermell dels teus llavis fins que arribi la matinada. Que dins teu s'hi troba malós i sense ninguna mena d'error aquella coseta tan difícil de cercar i tan encisadora que es diu amor. Per dir que sí, fa 300 anys, un rei en fi, feu de la gent nyaps, cops i crits. Fou el mes nou, ja ben de nit, molts morts al sol amb cap de nic. No puc dir res, prous mots meus rics, diu amb ulls molls i plors de nen. Jo vull més veus, no puc dir ric, tot es pot fer, en Pol és viu. Jo vull ser rei, el cant dels pets, la veu del llac, sóc d'un món xic. De gom a gom, fa un any de jorn, tots a peu dret, amb groc i roig. Li diuen Mas, tu reps molts béns, jo dono de tot i no tinc res. El nou camp ple de llums i cants, amb un sol clam, que vol dir sí. Ens dem les mans pels vols del mar. Som gent de bé, però el preu és car. Tinc mars i rius, munts, cims i llacs, els llargs camps verds i un cel ben blau. Tinc el meu mam, un got de vi, i per fer el pa ple, un breu per mi. El salt de plens, amb foc i fum, amb mons, mons clars, li dic jo t'am. Ens dem les mans amb nostre ball, i el nin fa el cim, amb braç ben alt. I jo que he vist els fets de temps, vull fer el meu vot per dir que sí. I es diu un blau que no m'agrada. Em tiba l'ànima esparsa, mentre brusa la nit, rònega, falsa, i em trobo esclava en aquesta tardor plena de places, on la gent es mata exigint democràcies. Em saturen les barbes papissotes i el blau de les campanyes que a mi només em parlen de rànsies esperances, i m'amago a dins d'aquesta capsa tota clara, per no sentir els envages, i aquí xisclo, assedegada de desitjos, sense incerteses i rival, extingeixo l'afany mentre em rumio i pico fort, pico de mans, per estrènyer la ràbia i aixafar-la i que esdevingui el foc una espurna que escalfa. Mentre aquests que governen ens llencen a l'avenc, jo he de creure en el poble que crida progrés i des de casa he d'anar fent, encara que les barbes em trepitgin, passet a passet, perquè la història, de vegades, l'escriuen els pobrets. Enyor indefinit.
Jo t'escoltava sempre, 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 per amunt i per avall, preciosa meva. Jo t'escoltava, un pas enrere, un joc de més a més, les teves mans cromades, la teva força. I volia arrapar-me a tu mentre jugava amb la teva arena blanca, immaculada, daurada amb llampecs de sol. Silencis imprecisos, amagats, indefinits, les teves olors immenses, la teva llum. Ara he escoltat el temps, el temps, el temps, de principi a final, dolça meva, i et tinc enyor indefinit. Estimada tal, jo t'escric aquesta carta amarga, carta ençà que vas deixar-me, tu tan altiva, tu tan arrogant, tu tan orgullosa i tu tan repugnantment hipòcrita i pretensiosa, no puc cloure l'ull esquerre perquè només rumio en un afer, cai, no sé si dir-te el cai, si crec que te'n aniria enronsejant per no esgargamallar-me i perquè em fas una ràbia que em moro i posats a triar entre morir-me jo i morir-te tu, quasi millor que moris tu perquè tens la por culpable de tanta ràbia escarxofada entre línies que no són d'esnifar, sinó llegir que ja sé que no saps què collons és, però és una cosa que se sol fer i queda bé i n'hauries d'aprendre perquè en aquestes reunions de la crem, crema que cremaràs on t'agrada arrossegar-te, pots dir que has llegit en tal i la qual, i tothom pensarà que ets molt intel·ligent, però potser no ho ets tant perquè, per si no ho saps, aquestes ratlles no tenen ni una puta coma ni un puto punt, i aquesta alçada ja t'estaràs a punt d'ofegar, ai, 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 i ara dius l'últim record d'oxigen i la vida passa i repassa per davant la neurona i t'estic matant jo, sí, jo mateix, jo i la teva niciesa i pedanteria repulsiva, reconec que em vol dedicar-te a les línies que deies que et feien il·lusió, però són per matar-te perquè encara que no t'ho creguessis ja em vaig dir que un poema pot assassinar. Al bar t'asseus al lloc de cada dia, fas el cafè i agafes el diari, comptes els morts amb molta lletania, mires polítics, són el teu adversari, i els dius de tot i no saps fer la tria, insultes fort sense ben bé trobar-hi res constructiu que et pugui fer de guia, i acabes fent com qui passa el rosari, després te'n vas havent pagat la nota. El teu incendi es queda dins la tinta de les notícies que et fan marmota. Cobrides ja com el traç d'una pinta, perquè no cal donar gaire la nota ni ultrapassar la marca de la cinta. Moltes gràcies.